La plaça del Marquès a Caldes de Montbui és des de fa unes setmanes un espai diàfan sense mobiliari urbà ni jardineres. Aquest és el canvi més visible de les obres de millora que s'han fet en aquest espai públic, un pati interior situat entre els carrers Pi Margall i Font i Boet. Els treballs van començar el mes d'octubre a petició dels veïns, que es queixaven de les humitats i filtracions que afectaven els locals i els aparcaments situats sota la plaça. Perquè hi havia filtracions i humitats, s'havien fet diferents intervencions amb la brigada municipal, no havíem pogut trobar la solució definitiva i ara doncs, amb aquesta intervenció que hem fet sembla que sí, que ha quedat resolt el problema. I per tant això consistit bàsicament en aixecar el paviment que hi havia, fer-lo més impermeable i per tant doncs, s'han acabat els problemes que hi havia, sobretot amb alguns locals comercials i amb el pàrquing que hi ha aquí sota. Els treballs han consistit en retirar el paviment i els aïllaments que hi havia per uns de nous. També s'han suprimit les jardineres que hi havia, que segons el regidor d'Urbanisme, Vicenç Personat, s'han retirat a petició dels veïns. La plaça del Marquès és un espai amb poca concurrència que s'utilitza sobretot com un lloc de pas. Els treballs han tingut una durada de 2 mesos i han costat 60.000 euros, assumits íntegrament per l'Ajuntament.